una de les propostes que presentarem en el marc de la Comissió d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, que se celebrarà el proper 22 de desembre, el dimarts de la setmana vinent, en la que proposarem doncs, una modificació parcial de l'ordenança de terrasses vigent, l'ajornament de l'aplicació de l'entrada en vigor de les condicions d'ubicació i de les condicions d'accessibilitat i del nombre de sanitaris. Nosaltres creiem que es poden ajustar coses, però que també el que hem d'intentar entendre és que hem de fer compatibles dos drets, no? Que és, evidentment, el de l'ús de l'espai per poder desenvolupar activitats econòmiques legítimes, no? I que, a més, doncs, fan funcions per la ciutadania majoritàriament, però que també la ciutadania ha de tenir la sensació de que pot passar per l'espai públic amb llibertat, amb seguretat i amb accessibilitat, que en molts casos avui això no s'està garantint.